Bona nit, al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem del ple municipal de dijous passat, aquesta vegada de manera telemàtica degut a la nova onada d'afectats per la Covid-19. També parlarem de la campanya de vacunació de la grip que acollirà la Sala Eureka fins a finals de novembre. I parlarem també de Tota la meva intimitat, l'obra que ha estrenat aquest cap de setmana a la companyia Esclaquici Teatre al Teatre Auditori de Cardedeu. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Dijous passat se celebrava un nou ple municipal que, tot i que inicialment s'havia previst presencial, va acabar celebrant-se de manera telemàtica degut a la nova onada d'afectats per la Covid-19. Durant el ple, l'oposició en bloc va votar en contra de les ordenances fiscals per l'any 2021. El punt més discutit va ser la pujada del 20% de la taxa d'escombraries. El servei passarà de costar 157 euros a l'any a costar-ne 188. L'Ajuntament de Cardedeu ha tirat endavant les ordenances fiscals per al 2021 sense el suport de cap dels partits de l'oposició. Les ordenances han estat aprovades, tot i la crítica per part de la resta de partits, especialment pel que fa referència a l'augment de la taxa d'escombraries, que pujarà al voltant d'un 20%. Tot i que l'Ajuntament va aclarir que l'augment es deu a l'increment dels preus del servei i va recordar que el percentatge inclou la pujada de preus del 2020 que no s'havia incorporat al rebut, els partits de l'oposició van criticar durament tant l'augment dels preus tenint en compte la situació econòmica actual com la qualitat del servei rebut per part del Consorci de Residus. Evidentment, nosaltres no podem donar suport a aquest increment d'aquesta taxa. No podem donar perquè ens estem en una situació econòmica en la qual tenim molta gent amb ERTO, tenim molta gent aturada. Jo penso que aquí l'Ajuntament hagués pogut fer més que no pas dedicar a aplicació d'un increment del cost del servei. Jo ja gairebé ni entraria en la qualitat del servei que se'ns està prestant, que és obvi, que és manifestament millorable. Obvi, és a dir, això, qui ens ho discuteixi és que no té ulls a la cara i no està mirant com estan els containers des de ja fa temps, de manera mantinguda en el temps. Llavors, només per aquest punt ja ens valdria la pena votar-hi en contra. Amb aquest augment, el servei passarà de costar 157 amb 20 euros l'any a costar-ne 188 amb 60, una pujada que, segons l'oposició, no reflecteix en una millora del servei. Per la seva banda, el consistori va assegurar que el servei ha incorporat millores i va explicar que el rebut passarà a pagar-se en 4 quotes per ajudar el ciutadà, a més d'incorporar algunes millores socials. Ahir la Generalitat va anunciar les noves mesures per a aquesta segona onada de la Covid-19, entre elles el toc de queda de 10 a 6 del matí, amb algunes excepcions. Avui hem sortit al carrer per veure què opina la ciutadania d'aquesta nova mesura i si realment creuen que serà efectiva. Jo personalment crec que necessària, però insuficient, en el sentit que farà poc i que segurament ens veurem abocats a prendre més mesures. Tal com estan les coses, no crec que solucioni gaire cosa un toc de queda així. Jo crec que ens cal més mentalització a la gent de la que s'està demostrant ara per poder sortir-nos una mica en condicions. Una part de mi pensa que un semiconfinament no aniria malament. Me parece bien porque ya que todo está como está, que se está súper, eso, una invasión y no hacemos caso, muchísima gente que debería hacerlo, pues de esta manera se evitarán botellones, fiestas por la noche y a mí me parece bien. Penso que només es pensa en l'economia, i no es pensa en les persones i en les vides de les persones. Però penso que és necessari, perquè si no hi ha moltes vides en joc. La medida està bé, tot el que sigui per prevenir tot el que està passant, pues me parece bé. Com que no hi ha responsabilitat, pues ho han de fer-ho. A mi pues no em sembla malament, perquè no surto la nit, m'és igual, però jo penso que si la gent fos més responsable, tot això no haurien de fer-ho.
suposo que el que pretenen és reduir la mobilitat, no? Que és el, no? Segons diuen, no? Que és el component, no? De més contagi, no? Que la gent es mou molt i per això, com es mou molt, doncs intentar que la gent es mogui tant i que es puguin reduir els contactes. A veure, a mi aquesta nova mesura no és que em sembli fantàsticament bé, val? Perquè no solament el toc de queda, és el que fas durant tot el dia. Val? Aleshores, el que és cert, perquè jo per la meva professió que sóc metge i del cap d'aquí Cardedeu sé com està creixent el tema Covid, que és molt, vull dir, aquest cap de setmana només hem tingut 50 i pico positius nous, val? Entre nens i tal, i aleshores, doncs, clar, és difícil perquè això fa que cada vegada, doncs cada positiu pugui contagiar a diversos altres i l'índex també de propagació és molt alt. Aleshores, no és el que fas fins a les 10, sinó és el que fas tot el dia. La Sala Horeca de Cardedeu acollirà fins a finals de novembre la campanya de vacunació de la grip enguany, segons afirmen des del Departament de Salut, més important que mai, ja que aquest hivern haurem de conviure amb dos virus importants, la grip i la Covid. Des de mitjans d'octubre que està en marxa la campanya de vacunació de la grip, que aquest any s'ampliarà fins al desembre o gener si és necessari. Normalment les persones que estan cridades a vacunar-se són bàsicament majors de 65 i gent amb malalties cròniques. Aquest cop, però, la franja d'edat s'ha ampliat fins als 60 i també s'incorporen docents i personal sanitari i sociosanitari. A Cardedeu, de moment, ja s'ha notat que hi ha un augment de la gent que es va vacunar. Estem sentint i estem veient que es ve gent que no s'ha vacunat mai, que fins ara doncs, eren una mica reticents o que no els hi venia massa de gust o que no ho veien necessari, i aquest any està vinguent més gent a vacunar-se, sí. La campanya de vacunació de la grip arriba amb la segona onada de la Covid-19 i com la simptomatologia dels dos virus és semblant, és molt recomanable vacunar-se aquest any. Diferències realment, inicialment, són poques i és un dels motius pels quals diem que és bo de que no agafem la grip aquest any. Està clar que en el moment que algú ens arriba amb una febre alta, hem de descartar que hi hagi un Covid, i llavors això comporta fer proves, sigui la PCR o sigui en aquest moment que s'iniciaran els testos ràpids. És per això un dels motius que, per tal de no col·lapsar el sistema sanitari, és bo de que la gent es vacuni aquest any. Per demanar hora per vacunar-se es pot fer a través de la pàgina web x.gencat.cat, trucant al 93 326 8901 o bé escanejant un codi QR que es pot trobar al mateix centre d'atenció primària. L'Ajuntament de Cardedeu ha obert el procés d'adjudicació de les quatre parades disponibles i del bar del Mercat Municipal. El mercat disposa de 14 parades interiors, 6 botigues exteriors, un autoservei i un bar, però moltes d'aquestes resten tancades des de ja fa temps. L'adjudicació es realitzarà a través de concurs públic i les sol·licituds es poden presentar fins al proper 6 de novembre. L'Ajuntament de Cardedeu ha obert el procés d'adjudicació de les quatre parades disponibles i del bar del Mercat Municipal. El reglament del mercat, aprovat el 2017, especifica que les parades han d'oferir principalment productes d'alimentació, plantes i flors, així com d'altres productes no alimentaris, però que siguin compatibles amb els productes alimentaris del mercat. El reglament també determina que hi pot haver com a màxim dues parades del mateix producte. Per això, les denominacions de carnisseria, cansaladeria, xarcuteria, aus, caça i ous no podran accedir a aquest concurs, ja que la disponibilitat de parades per a aquests articles ja està exhaurida. Nosaltres des del C7 estem fent un treball de prospecció i de contacte perquè estem buscant un tipus de paradista. Evidentment es pot presentar qui vol, però estem buscant paradistes que estiguin compromesos amb el producte de proximitat. Per tant, estem anant veient a molts professionals de Cardedeu i l'entorn. Estem buscant paradistes compromesos amb productors que estan fent agroecologia. I per tant, doncs, hem fet contactes i jo crec que anirà prou bé. Es pot presentar el que vulgui, val? I aleshores hi ha un seguit de barems de puntuació. Per exemple, doncs, l'experiència, evidentment, el producte de proximitat, el producte ecològic, un seguit d'inversions en la parada, tot això conforma un seguit de puntuació i aquell doncs, que tregui la millor puntuació doncs, serà el que es quedarà la parada.
El bar del mercat s'ha remodelat i té un accés directe des del carrer, opció de terrassa exterior, i pot funcionar de manera independent de si el mercat està obert o tancat. Les sol·licituds per optar tant a les parades com al bar es podran presentar fins al proper 6 de novembre a través del registre de l'Ajuntament. Fa una setmana, l'Agrupació de Joves Arquitectes de Catalunya atorgava el Premi Processos Participatius al projecte Repensem el Patir del Pla Marcell, un projecte del col·lectiu RUSC. El projecte de remodelació va estar possible gràcies a un procés on tant les propostes de canvi com l'execució de l'obra es feia conjuntament amb els mateixos alumnes. Un dels joves arquitectes del col·lectiu havia estat, a més, alumne de la primera promoció del mateix institut. L'Associació de Joves Arquitectes de Catalunya convoca cada 2 anys els premis a JAC amb l'objectiu de donar a conèixer la producció dels arquitectes joves, menors de 40 anys, recolzant així la seva projecció a través d'activitats com exposicions, conferències o publicacions. El premi es dona per a obres, projectes i treballs d'investigació realitzats a l'últim any. El projecte Repensem el Pati del Pla Marcell, del col·lectiu RUSC, ha estat el guanyador del Premi Processos Participatius d'aquesta edició, un reconeixement que ha posat de manifest la importància que ha tingut per l'Institut que la remodelació del seu espai de pati hagi estat pensat i executat tant pels arquitectes del col·lectiu com per alumnes, famílies i docents del centre. Roger Escorihuela era un dels membres del col·lectiu d'arquitectes guanyadors del premi, a més d'un exalumne del mateix institut. Amb ell hem pogut conèixer una mica més en què va consistir tot aquest procés. El que era molt important en aquest sentit era fer que els alumnes formessin part d'aquest procés i no només formessin part definint què volien fer o què havia d'haver-hi en el pati o com havia de ser aquest pati, sinó també construint-lo, no? I aleshores es van generar també activitats de muntatge, es van fer tallers per aquests tallers de muntatge. Al final, a la Xupluc i totes aquestes intervencions les van construir ells també, no? Sota la nostra tutela, però ho van acabar construint ells, no? I això era la intenció, no? Fer-los partíceps d'això. Vam trobar unes jerarquies dins del pati, unes jerarquies gairebé de grup, no? Territorial, sí, gairebé com... Bueno, aquesta zona només la trepitgen pues, els de quart, els de tercer i d'això, i aquí només es juga a futbol o aquí estan... Però fins i tot vam arribar a trobar espais delimitats d'un banc, 2 bancs. Era més un estudi gairebé antropològic o sociològic que no pas... Perquè al final després l'arquitectura en si era donar una resposta material o una resposta construïda a uns fets concrets. Tot i que el replantejament del pati va començar per la necessitat de crear un espai sota cobert, el projecte va anar creixent i ha acabat amb una remodelació molt més àmplia, on s'han tingut en compte factors molt més socials que arquitectònics. Per la direcció de l'Institut, la manera en què s'ha desenvolupat el projecte és una mostra més de la filosofia de centre que va molt més enllà del que ha sigut el disseny de l'espai. La companyia Esclar que sí Teatre ha estrenat aquest cap de setmana Tota la meva intimitat, una obra del dramaturg nord-americà Rajiv Joseph, traduïda al català per al cardedeuenc Pep Duran i amb poesia de l'escriptora Núria Busquet. En Ty Green és un poeta d'èxit, però la seva vida es torna un caos complet quan se'n va al llit amb 3 dones diferents, la Becca, la Maureen i la Jen, i les deixa totes 3 embarassades. A l'escenari, un divan, i a l'entrada, en Ty Green donant la benvinguda al públic, que ha vingut a escoltar tots els seus temors. Així comença Tota la meva intimitat, una obra que va fascinar en Pep Duran i per això va decidir traduir-la i compartir-la amb la companyia. És un procés que a mi em costa posar-m'hi. Va ser que dic, ostres, tens moltes ganes, però realment em costa posar-m'hi. Però un cop m'hi poso, la veritat és que és com una petita droga que cada dia haig de fer la meva dosi i tinc necessitat de seguir traduint i vaig avançant i llavors doncs vaig fent. Vull dir, l'obra la vaig conèixer en anglès, em va agradar molt quan la vaig llegir i llavors per això la vaig traduir. Aquesta, però, no és l'única marca cardedeuenca i és que l'escriptora Núria Busquet també ha portat el seu granet de sorra. Li vaig demanar una cosa, estic molt, molt agraït i quasi bé li hauria de fer reverències, perquè li vaig proposar una cosa que jo creia sincerament que em diria que no, i és que es posés en la pell del protagonista de l'obra, que és un poeta d'èxit americà, i que escrivís uns poemes com si els hagués escrit el protagonista de l'obra.
i em va dir que sí de seguida. I aleshores ens ha fet uns poemes fantàstics, meravellosos. Tota la meva intimitat s'havia d'estrenar al maig, però amb l'estat d'alarma i el confinament no va ser possible. Un cop a la nova normalitat van començar a assajar de nou i tot i els entrebancs a causa de la Covid i també dels mateixos compromisos dels actors i actrius, l'han tirat endavant. Segur que durant el joc de Cardedeu Confinats Edition vau descobrir moltes coses de Cardedeu que desconeixíeu. I segur també que si heu llegit el llibre Cardedeu Desaparegut de Ricard Ginjaume, encara sabreu més sobre la història del municipi i de tots aquells indrets que no han perdurat en el temps. Ara teniu l'oportunitat d'aprofundir més fent una visita al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu amb l'exposició Cardedeu Desaparegut que estarà vigent fins al desembre. Del patrimoni local conservat al fons del museu, ara se'n pot gaudir una part a l'exposició Cardedeu Desaparegut a la planta baixa del Museu Arxiu Tomàs Balvei. El llibre de l'historiador local Ricard Ginjaume s'ha convertit en una exposició amb un diàleg entre les imatges i el fons del museu, tant documental com d'objecte. A partir de la fotografia es mostren els canvis urbanístics, econòmics, socials i culturals que van tenir lloc a Cardedeu des de 1884 fins al 1971. La veritat és que ha sigut molt fàcil perquè com el fons del museu és molt variat i té una part així molt costumista d'objectes, era molt fàcil establir doncs, alguns relació entre objectes i fotografies. A més, també hi ha una petita vitrina que està dedicada a en Pau Fort, que és com comença el llibre en la introducció, comença amb un fragment que ell escriu dels canvis i transformacions que ha sofert la vila el 1933, que ell publica el diari de la Gralla. L'exposició pretén portar el visitant a un viatge pels carrers i per la història de Cardedeu a partir d'imatges antigues del municipi fetes per Pau Fort amb l'ajuda dels objectes del fons del museu. Tots aquests objectes del fons del museu nosaltres custodiem, tenim el fons Balvei, és un fons molt divers i ens permet treballar en molts aspectes de la història de Cardedeu i aquest objecte ens explica històries, la imatge ens les explica, però també una clau, unes arracades, un barret, una rajola de carrer, etc. L'exposició ha estat produïda pel Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu i comissariada per Ricard Ginjaume Closelles, historiador local i autor del llibre, i ha comptat amb la col·laboració de l'editorial F2. La podreu gaudir fins al 8 de desembre. I atents, perquè d'entre totes les fotografies podreu trobar dues imatges inèdites que no es troben al llibre. Torna al Girem Propostes Singulars, un projecte engegat el 2016 per tres teatres de la comarca, un d'ells Cardedeu i al qual en aquesta edició s'ha sumat Llinars del Vallès. Un projecte que pretén promocionar els espectacles contemporanis i atreure públics nous. Els teatres de Cardedeu, Granollers, Llinars i Sant Celoni s'han posat d'acord per engegar de manera conjunta l'edició d'enguany del GPS, el Girem Propostes Singulars, un projecte que va néixer el 2016 de la mà dels teatres de Cardedeu, Granollers i Sant Celoni i que té per objectiu treballar el llenguatge contemporani i també els espais no convencionals. Crec que l'aposta de la majoria dels nostres teatres és l'aposta a la creació artística contemporània, no? Vull dir que en les arts escèniques tenim com un star system, però hi ha una base de creació contemporània que també li donem suport. I penso que la unió amb tots els municipis fa créixer la marca i també jo crec que a nivell de públic és una marca identificativa que, doncs, que podem treballar tots els teatres, no? Una bona manera també d'atraure públic nou al teatre, sobretot jove. Són generadors de noves experiències per al públic. Crec que això és el més important en el sentit de que generem que el públic i sobretot el públic, o sigui, intentem joves, no? Públic que no va al teatre, aquests espais, aquests espectacles que són diferents atrauen molt més, no? I podem d'alguna manera també dinamitzar i fer que estimin el teatre altres, no? Altres col·lectius que potser no accedeixen tan fàcilment. En aquesta edició es proposa un cicle de quatre espectacles de la companyia Escarlata, l'Imaginari Escarlata, quatre sessions completament diferents a cada municipi. Un pugilatus a Cardedeu, que té forma de ring. L'espectador està acollit al voltant d'un ring de boxa.
farem de Boris Causa, ho dic amb ordre, a Llinars, i els espectadors estaran acollits a dins d'una carpa. A dins del teatre. A dins del teatre. Farem cor rock a Sant Celoni i el públic estarà amb una petita itinerància, amb un espai molt ampli, i per tant hi ha un petit moviment desplaçament, i farem, quan els crancs portin talons, a Granollers, que aquest sí potser és el més fixe i estable en format italiana. L'espectacle, que es farà a Cardedeu, tindrà lloc el 30 d'octubre a les 9 del vespre. La cultura va ser al març un dels grans perjudicats per la Covid-19, suspensió de concerts, espectacles i tancament dels escenaris. Des de Cardedeu, Roger Canals va fer una aposta per crear un projecte artístic interdisciplinari amb el maridatge de diferents vessants artístiques, amb l'ajuda d'una partida pressupostària per part de l'Ajuntament. Crear sinergia entre diferents artistes de diferents disciplines a nivell municipal. Aquest ha estat l'objectiu de Vincular-t. Una idea de l'artista Roger Canals durant el confinament. Crear un cicle de concerts maridats entre diferents disciplines on l'Ajuntament va decidir invertir i crear unes càpsules amb un impacte més expansiu al llarg del temps. Es va crear doncs aquest projecte que es diu Vincular, i es va fer com una selecció d'artistes. D'entre els artistes que hi ha al Cens Cultural d'aquí Cardedeu, i jo mateix, que em van confiar doncs la feina doncs de dirigir-ho, vaig seleccionar 8 artistes, 4 binomis que podrien doncs aportar una mirada, en aquest cas doncs sobre la pandèmia. El resultat han estat 4 càpsules de videoart que ja es van donar a conèixer dins el marc de la Festa Major de Cardedeu i que ara es poden veure i compartir a la plataforma de YouTube. Hi trobem ceràmica i música amb el Marc Iturri i el Pol Aumedes, amb la veu de la Caral Albinyana i la col·laboració d'Estudi Lapsus. Una càpsula de dansa i música amb Dominic Buruqui i Àlex Martínez, amb la col·laboració de Rosa Ballarín, Laia Martínez, Adrià Martínez, Josep Puig d'Ullers, Taller Castells i Espai Tot Sona. Una altra d'il·lustració animada i música amb en Ramon Paris i l'Albert Salinas, amb la veu de Caral Albinyana i la col·laboració d'Estudi Lapsus. I una quarta de fotografia i música amb l'Adriana Nicosia i l'Alfred Fernández, amb la col·laboració de Filipa Parri Ben, Jordi Castells, Emma i Marcel Fernández, Nil Canals, Encarni Soto i Núria Freixas i Pere Prat. La coordinació del projecte l'ha fet Roger Canals i la realització d'ell, Ràdio Televisió Cardedeu, tot amb el suport de l'Ajuntament. A banda de veure les 4 càpsules al canal de YouTube, les podeu veure al Cinema Esbarjo, on es projecten abans de cada pel·lícula. L'Albert Salinas va estudiar pròtesi dental, però amb 25 anys va fer un canvi de rumb i va començar a estudiar de nou per dedicar-se a la música electrònica. Ara s'hi dedica plenament i, de fet, és el fundador del segell discogràfic Lapsus. Ell va ser el convidat a l'Aula de Cultura de la setmana passada i va fer un repàs de la història de la música electrònica. La música electrònica viu amb nosaltres des de fa uns anys i està estretament lligada a la nocturnitat, la festa, l'alcohol i les drogues. Però va ser sempre així? El compositor musical Albert Salinas ha fet un repàs de la història de la música electrònica per intentar desestigmatitzar-la i fer veure que pràcticament tot el que escoltem actualment és música electrònica. Nosaltres, els de la meva quinta, no? Els que tenim tocant els 40, doncs hem viscut en famílies on no s'escoltava música electrònica. Els nostres fills naixeran en un entorn on, al marge del que nosaltres escoltem, a l'entorn musical o la part més mainstream o la part més famosa del que s'escolta o de la música en general, la música popular serà electrònica, és electrònica, tant el trap com el reggaeton, com el hip-hop actual, la música techno, el house, són estils electrònics, i quan escoltem la nova cançó de Rosalía estem escoltant electrònica en realitat. Wendy Carlos va ser una compositora i intèrpret de música electrònica que va popularitzar l'ús dels sintetitzadors com a alternativa a la música d'orquestra. De manera conjunta amb l'enginyer Robert Moog van crear aquest invent que pot crear pràcticament infinitat de sons. El pintor i compositor Luigi Russolo va crear l'Intonarumori, una família d'instruments que generaven soroll amb una maneta. Tot això ha evolucionat en la música que escoltem a la ràdio, a les discoteques, a les festes... Però què passa amb la música d'abans? Amb el rock, el soul o el jazz? Hi haurà de nou música com la d'abans?
des de fa 4 o 5 dècades fins a fa un parell de dècades, van néixer molts estils a les grans arrels dels estils populars, no? I a partir d'aquell moment s'han anat com barrejant les unes amb les altres per generar subestils i microestils. Sí que és veritat que un gran estil com el rock o com el pop o com el soul és difícil que torni a aparèixer, i a aquest nivell podria arribar a entendre el mai es faran cançons com abans. Però si tenim en compte una mica la innovació i la hibridació i els llenguatges, jo crec que hi ha moltes coses per venir i són igual d'interessants que el que passava fa 50 anys. Aquest estil musical que actualment predomina la societat ha vingut per quedar-se i evolucionar. I fins aquí el Cardedeu Informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dijous amb l'entrevista i dilluns amb un nou Cardedeu Informatiu en directe. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.